Tu hi toques? Jo hi toco. Soc l'Àlex Jiménez i tinc 20 anys i toco el piano. Realment no sabria expressar en paraules el per què toco el piano. El que sí que sé és que és un aprenentatge de vida fantàstic per qualsevol persona, al cap i a la fi, i que és una de les millors coses que tinc. A continuació us interpretaré les dues primeres danses argentines d'Albert Ginastera.